dia, conflictius! Avui us ensenyarem a fer pasta de sal. És una manualitat molt fàcil de fer i que a Prodis es fa molt, així que hem pensat que millor que tothom pugui aprendre-la. Per fer-ho només necessitem aquests 3 ingredients. Farina de blat, sobretot ha de ser de blat, no valen altres farines, sal i aigua. Les mides, un got de farina, mig de sal, i la quantitat d'aigua anirà variant en funció de la massa que fem. També necessitem un bol. Comencem! Primer de tot posarem la farina en aquest bol. Tota la farina, un got sencer. I afegirem mig got de sal. Sempre és el doble de farina que de sal. I agafarem una cullera i ho barrejarem i ho remenarem tot bé. Anirem afegint l'aigua a poc a poquet. Primer afegirem una mica i seguirem remenant fins que ens quedi una pasta molt llisa que no costi de tocar. I amb les mans molt millor, al final amb les mans molt millor. Si veieu que us heu passat d'aigua, perquè queda molt aigualit, li podeu afegir una mica més de farina. Però la idea seria anar remenant fins a tenir una massa ben compacta. Veieu que està quedant com enganxós? Això vol dir que li falta una mica de farina, així que li posaré una miqueta més de farina. L'aigua, per això les quantitats de l'aigua són difícils. Sí. I ara ja no se'm queda enganxós. I és una massa que es pot treballar bé. Tenim aquesta massa compacta, la posarem en un tàper i la deixarem mitja hora a la nevera. I recordeu, les coses no les deixem pel mig, les recollim. Superimportant, Ja tenim la pasta fora i ara per treballar-la li tirarem una mica de farina per poder acabar-la de treballar bé. Si tenim una canyeta us anirà molt bé perquè ara veureu que farem uns forats a la massa quan tinguem decidit què volem fer. Jo penso que a Prodis es fa moltes coses per Nadal amb aquesta pasta. Llavors, si algú a casa té algun motlle de fer pastissos que sigui de coses de Nadal, doncs també les pot fer. Per exemple, jo he fet aquestes i les deixaré secar. Podeu fer pastanaguetes, cupcakes, qualsevol cosa. I ara les deixaré secar durant un parell de dies i després, si trobo pintures per casa, les pintaré. I si no, les guardaré en un tàper i quan vagi a Prodis us demanaré que me les pinteu. D'acord? Espero que us hagi agradat aquesta manualitat.